Què tal? Benvinguts al restaurant Orfila. Avui farem un plat, en aquest cas, ja que és festa major aquí a Masnou, un plat de festa major, un pollastre amb escamarlans. Vinga, us presento una miqueta els ingredients. Pollastre de pagès, en aquest cas. Aquí tenim conyac, vi ranci, una mica d'aiguardent, farina. Per fer la picadeta tenim una mica de xocolata, 70% de cacau, llard, una mica més de farina per enfarinar el d'això, uns escamarlans, que avui la veritat no els hem trobat gaire grans aquí al mercat, però bueno, ens hi valen igual, ceba, sal, canyella en pols, pebre i en fi, aquí la picada, veieu, una mica de safrà, ametlla, avellana i pa fregit. Aquí tenim el mateix, una miqueta de safrà que l'hem torrat prèviament perquè a l'hora de fer la picada se'ns desfaci millor. Vinga, començarem pel pollastre aquest. En aquest cas, en tenim mig, jo crec que en mig en tenim prou. A veure, agafarem un de més gran. I tot això ho guardarem per fer un caldo, eh? De fet, no us he comentat, allà al foc tenim ja fent un caldo, tant de peix com de pollastre, eh? Per mullar tot això. Vinga, traurem una miqueta. I això ho tallarem a octaus, eh? Tenim l'aigua bullint, que no us ho he comentat, per escaldar el tomàquet. Veieu? Únicament li fem una creu a dalt, una creu a baix. I aquí tenim una mica d'aigua ben freda per treure'l de seguida. Veieu? L'aigua bullint, el posem i res, en 30 segons, un minutet, ja el podem treure. És lo justet per treure-li la pell. Sobretot que no se'ns passi el tomàquet, ja el tenim. Posem amb aigua freda, vinga, i en retirem aquesta aigua. Vinga, mentre posem l'oli per fregir el pollastre, una miqueta d'oli, una miqueta de llard que tenim per aquí, veieu, la llard el que ens aporta és una mica més de gust, també ens permet que no se'ns cremi amb tanta facilitat l'oli, i així podem fer coccions més llargues. Vale, ja ho tenim això. I ara aquest. Ja ho tenim tot. Això ho anem a salar, enfarinar. Posarem també, veieu, sal. Una miqueta de sal, una miqueta de pebre. I una miqueta de canyella en pols. Vinga, ho tornarem a canviar. Molt bé. Molt bé. Vale. Ara ho enfarinarem. Baixem una miqueta el foc i anem a enfarinar-ho. Vinga, jo potser tindria que haver agafat també un plat més gran, perquè ara estem fotent aquí un merder. Vinga, anem a posar això a la cassola. A fregir amb molt de cuidado. Vinga, i mentre fem aquí una miqueta de neteja, repassem els ingredients. I de seguida hi som. Vinga, veieu, ja tenim enrossit el pollastre. Ara és moment d'afegir la seva picadeta i el tomàquet. Ho tenim aquí, com us havia comentat abans. Vinga, anem a pelar una ceba i a fer la picadeta. Aproximadament ha passat uns 10 minutets, 10 minuts, un quart d'hora,
I el pollastre ja ens està agafant color. No patiu perquè estigui cru per dintre, perquè després amb la cocció ja se'ns acabarà de fer, eh? Vinga, piquem petitet. Inclús a casa, si no ho voleu fer amb el ganivet, podeu ratllar-la, eh? Bé, anem a afegir això. Foc viu, eh, sempre. Molt bé. Deixem que la ceba se'n vagi al fons per sofregir-la una miqueta. Vale, anem amb el tomàquet. Tornem a tapar. I en un minut s'acaba de fer. Vinga, anem a pelar el tomàquet. Veieu que ràpid, que fàcil que es fa si l'escaldem. Traiem el nus. Traurem les llavors. Bé. Mira, això ens anirà bé per netejar-nos una miqueta les mans. Vinga, i ho picarem ben finet, eh, això. Vinga, afegim el tomàquet. I ara ja quasi que no parem d'afegir ingredients, eh? És un continu d'afegir ingredients. Vale. Anem a buscar també els licors. Tapem mentre, ja anem una miqueta a la fusta. Mentre veiem unes notes sobre el pollastre de pagès. I ja mateix acabem el plat. El pollastre és una carn blanca, amb poc greix i fàcil de digerir. És un aliment molt versàtil a l'hora de cuinar, idoni per a dietes de control de pes. Destaca el seu contingut en àcid fòlic i vitamina B3. A Catalunya podem trobar el pollastre del Prat, raça autòctona amb indicació geogràfica protegida, IGP, i distintiu de productes de la terra. El pollastre amb marca Q, de qualitat alimentària, i el pollastre de l'Empordà, amb distintiu de productes de la terra. Vinga, ja ho tenim tot, anem a afegir ara el conyac, el vi ranci i l'aiguardent, que ens aportarà el líquid perquè això, si no, se'ns començaria a enganxar. Vinga. Posarem tot aquí perquè ho veieu. Veus? Gairebé ni jo ja sé què és cada cosa. Això sí que és l'aiguardent. Vinga, l'aiguardent. En compte amb el foc. Això és el conyac. Vinga, perfecte. Ho deixem reduir a la meitat, enfarinem, posem una miqueta de farina i ja podrem fer la salsa. Us he comentat abans, tenim aquí els dos caldos que farem servir. En aquest cas tenim un fumet de peix, espines de peix, unes verdures, aigua i deixar-ho bullir aproximadament mitja horeta. I aquí el mateix, tenim un caldo de pollastre, però en aquest cas el mateix, unes verdures, pollastre, els retalls que per exemple ens han quedat i bullir també una horeta. Amb la barreja d'aquests dos caldos farem el fons del pollastre aquest amb escamarlans. Vinga. Vinga, i mentre això ens va reduint, anirem fent la picadeta. Ja us he comentat abans, veieu? El safrà el tenim aquí. És el mateix, el que passa és que aquí el tenim torradet. Sobretot, si alguna vegada heu de torrar el safrà, amb molt de compte perquè es crema de seguida. Veieu? Ja ho tenim aquí. Safrà, això a la basura. Vinga, el pa. Posarem tot, la picadeta, i aquest el deixarem aquí perquè el veieu. Vinga, inclús podem aportar una miqueta de sal i posarem el drap a sota. Vinga, hi anem molt de compte. Podeu afegir també, si voleu, una miqueta de julivert, eh? En aquest cas jo no l'hi he posat. Ep. Vinga, ara hem d'anar amb molt de cuidado perquè no ens salti. Vinga, ja estem. El xocolata, portarem el xocolata. Perquè ara, per poder desfer això, posarem una miqueta del caldo. Veieu? Anem a buscar aquest caldo. Amb el mateix que... Deixem això aquí, un moment. Veieu el que us he comentat? Ja reduït l'alcohol a la meitat. Posarem una miqueta de farina. I ja podrem. Veieu? Una miqueta, només. Vinga, ja està.
una miqueta de farina. Penseu que la farina que hem fet servir abans per enfarinar el pollastre ja també ens aporta la textura que necessitem a la salsa. Allà. Vinga. Vinga, tenim aquí els caldos, com us he comentat abans. Caldo de pollastre. Vale. Caldo de pollastre. Mitat i mitat, farem. I el caldo de peix, si inclús li podeu afegir unes closques del mateix escamarlà, doncs perfecte. Vinga, això ja ho tenim aquí. I el caldo de peix. Vinga, i aquesta última, veieu? Ho afegirem aquí a la picada. Vinga, aquí a la picada perquè, veieu? Puguem desfer tot això que se'ns havia quedat enganxat. Ara, bé. Inclús, com està calent, la xocolata se'ns desfà. Vale, això ho deixarem aquí gairebé pel final. Veieu quina textura que ens ha agafat? Això és el que volíem aconseguir. Vinga, ho deixem aquí al costadet. Tapem. I ens en oblidem. Fins aquí aproximadament una mitja horeta. Mitja horeta, com a molt, tres quarts. Ja tenim això per afegir l'escamarlà i la picadeta. Vinga, ja us he comentat, ha passat 25 minuts, mitja horeta poder, ja tenim, veieu quina textura? Vinga, és el moment d'afegir la picadeta. Vinga. Vinga, no cal tota, N'ha quedat una miqueta aquí. I l'escamarlà. I això ja és qüestió de 2 minutets, 3 minutets com a molt, Tenint en compte que els escamarlans són petits, amb 2-3 minutets ja en tenim prou. Vinga, un escamarlà per aquí, amb molt de compte que no se'ns trenqui. 2, 3, vinga. Aquí la salseta. Molt bé, anem a preparar el plat per emplatar. No us he comentat, ho provarem una miqueta de sal, vagi ser que li falti. Doncs no, està perfecte. Vinga, ja ho tenim, Molt de compte, que no ens cremem. Vinga, i una part del pit, aquí. Vinga, ja els escamarlans. Bueno, ja us he comentat, plat de festa major avui, Això val la pena de provar-ho, una miqueta de salsa. Veieu el que us he comentat? Queda una salsa més sencera, però si no us agrada trobar-vos els grumolls de la salsa, l'ametlla, l'avellana, la podeu colar, no hi ha cap problema. Vinga, ja està, ja ho tenim. Ens retirem, tallarem una miqueta el plat. Perfecte, ja ho tenim això. Posarem aquí i com sempre, ve a ser costum, li posarem una herba. Jo crec que ens ha quedat un plat de festa major prou maco. Només maridar aquest plat, en aquest cas avui hem escollit, jo crec que el primer rosat, un pàrvul rosat d'Altalella, un vi que, bueno, que per la seva estructura i el seu color és un vi molt estructurat, amb una acidesa prou contundent, com per aguantar un plat de carn blanca i en aquest cas inclús acompanyat de marisc. En fi, res més. Que vagi molt de gust. Espero que us hagi agradat. Gràcies.